Sortim de Vilassar de Mar i anem a fer una ruta per la Serra de Marina. Passem pel polígon industrial i ens anem apropant a la Serra de Marina. Tenim el Mont Cabrer i més al fons, a la dreta, el Castell de Borriac. I ara creuem l'autopista. Anem paral·lels a l'autopista. Ara estem ja a Cabrera, al fons Borriac, i això és una zona residencial. A l'esquerra ens queda l'Ajuntament de Cabrera i al fons l'església, dedicada a Sant Feliu. Estem al cementiri de Cabrera i aquí ja deixarem l'urbanització i iniciarem la pujada cap a Borriac. Cap al turó dels Oriols, no? O cap al turó dels Oriols. I després Borriac. Iniciem el Corriol. Un corriol prou bonic, amb la vegetació típica del bosc mediterrani. Alzines, bruc. I aquí a la dreta el mar. Estem arribant al Rocar de la Sagrera. És això d'aquí. Ho trobo interessant. Això és Santa Helena. La clàssica Santa Helena de gent. Ni idea. Aquí sota tenim Mataró i aquí sota, aquests pins, hi quedaria Argentona. I això és la Triavera de Santa Helena de Gell, que ara pujarem. Estem a la zona de les Encantades. El turó dels Oriols. És un turó, com es pot veure, està poblat de pins pinyers, bruc i romaní. També algun ginebre. I aquí davant ens queda Borriac. Des de prop del turó dels Oriols tenim aquesta vista d'Argentona, al fons del Montseny, amb l'esqueixada de Sant Marçal. I aquí, cap a l'altra banda, ens queda el Castell de Borriac. Arribem al coll de la Cadena, a sota mateix del turó de Borriac. Allà al castell. Aquest és el camí d'accés
al castell de Borriac, que avui no pujarem. Abans del coll de Borriac agafem aquest sender que ens introdueix al vessant nord de la serra. Per aquesta pista pugem cap a la Creu de la Vella. Hem sortit al Pla de les Faves i ara baixem per l'Oaga per aquest corriol que ens ha de portar a la Font del Quico. Estem pujant cap al Turó de Cirers. Estem voltant el Turó de Matacabres. Baixant ara cap a Òrrius. Arribem a la Font del Quico. Deixem la Font del Quico i ara anem cap a Òrrius. Baixant cap a la Font del Castanyer. Font del Castanyer. d'Òrrius i anem cap al poble. Arribem a Òrrius. Estem voltant per sobre Òrrius i cap de la serra una altra vegada. Roca d'Antoni, un dolmen. Sí, amb la baixada a buscar el sender de la Granota. Arribem al Roc de la Granota. Deixem la baixada típica de la Granota i agafem un sender que ens ha de portar directe a Vilassar de Dalt. Vilassar de Dalt. Deixem Vilassar de Dalt i estem apropant al punt de sortida. Creuem l'autopista